Voldria dir que per mi és un orgull haver estat tota la vida en aquest club, haver arribat aquí, portar aquests 4 anys, guanyar tots aquests títols, però el més important és tindre tots amics que m'estimen molt i que m'ajuden molt. Gràcies a tots vosaltres, visca el Barça i visca Catalunya!